DVD Nuevas Prácticas Sociales inspiradas en los textos bíblicos és un recull de 30 reportatges, microreportatges, alguns de 2, altres de 5-6 minuts, que busquen expressar de forma, a través de realitats molt quotidianes de Catalunya, com a partir de la inspiració de textos bíblics, de l'Evangeli o de l'Antic Testament, s'han generat pràctiques reals de transformació social, pràctiques de compartir l'economia, pràctiques que van contra l'individualisme, pràctiques d'acollida als immigrants, d'acollida a persones en situació de marginació, i d'alguna manera fan aquest vincle entre formes reals de comunitats, d'empreses, de persones individuals i el text bíblic d'on ha sorgit la inspiració per produir aquest canvi social. Tenen com a especialistes i fils conductors 5 especialistes: en Francesc Torralba, en Pere Lluís Font, l'Armand Puig, en Pius Tragant i en Javier Sancho. I a més d'aquestes mostres de pràctica social, també hi ha alguns reportatges destinats a personalitats molt concretes, com són Etty Hillesum, Edith Stein, Simone Weil, Dorothy Day o Dietrich Bonhoeffer.